Porreig torna a licitar l'explotació del bar i els serveis de consergeria i neteja de l'edifici de la llar d'avis Doctor Llaveries. La decisió va ser aprovada per unanimitat aquest passat dijous al ple ordinari de juliol. Aquesta licitació ja es va fer anteriorment i va quedar deserta, però es va fer un negociat i es va arribar a un acord amb una dona per tal d'obrir el servei. Com que no es va complir amb el funcionament esperat, les dues parts han acordat no continuar. El funcionament de la llar d'avis, sobretot aquestes últimes setmanes, per no dir els últims mesos, no era segurament l'idoni i, per tant, al final se'n va fer un seguiment i es va acordar de mutu acord rescindir aquest contracte i, per tant, tornar-lo a licitar. I en aquest cas es farà amb les mateixes condicions que s'havia licitat l'altra vegada per no haver de tocar bases. L'Ajuntament de Porreig no ha rebut ni l'ingrés de la fiança ni de cap dels mesos de lloguer per part de l'encarregada, però tal i com es va dir al ple, el consistori tampoc ha destinat cap partida econòmica concreta. Des de l'oposició estaven sorpresos per la tardança en posar el punt i final a aquesta situació. A mi això em sobta, tot i que ho vam solucionar i ja està, i ara anirem per un altre camí, però em sobta que això no ho féssim abans, perquè ja es veia venir si els dos mesos, si no es paga la fiança, si no tens unes referències i si a més doncs no et paga els lloguers, crec que abans podíem haver fet abans tot això i no hauríem d'estar al juliol o a principis d'agost per fer una licitació, que jo no sé qui carai es presentarà, que segur que es presentarà algú, espero i desitjo i tinc ganes, però que és curiós que ho fem ara, ho podíem haver fet tres mesos abans, des del meu punt de vista, i això és molt particular. L'altre punt polèmic que va destacar el partit opositor amb Tufem Porreig va ser el tema del contracte, que segons l'equip de govern mai es va arribar a signar, malgrat que l'arrendatària diu que sí. El problema va ser que es va aprovar en el ple la concessió dels drets abans de signar els papers de solvència i pagar la fiança, i res d'això mai es va arribar a fer. Hi va haver un acord de ple de l'Ajuntament que normalment el que es fa és hi ha proposta d'adjudicació, un cop s'ha fet proposta d'adjudicació es demana que s'ingressi la fiança i que s'acrediti la solvència. Llavors, l'acord definitiu havia d'haver sigut, no abans, sinó un cop hi havia aquesta documentació, però no va ser així. L'acord de ple de l'Ajuntament es deia s'adjudica i a sota es deia es demanarà aquesta documentació. Si ens hagués portat aquella documentació que es demanava, aquesta senyora tenia un acord de ple que li donava uns drets i, per tant, avui hauria pogut estar allà. Tot i que el procediment no estava ben fet, tenia uns drets. Llavors, si no ens estava bé, l'única manera és fer una declaració de lesivitat, anar a la comissió jurídica assessora i anar per treure un contracte. Més informació sobre la nova licitació al web de l'Ajuntament de Porreig.